Bon vespre, seguim confirmant que aquest cap de setmana els temps canvia i de cada vegada veiem més clar que aquesta pertorbació serà una pertorbació important, que ens afectarà sobretot a partir de dissabte cap vespre, més clarament en vista de diumenge i a dilluns, per tant, se retrassa una miqueta respecte a allò que pronosticàvem fa uns dies, que començaria a ploure divendres a vespre, dissabte. Ara veiem que dissabte podria començar a ploure, però que el gruix de la pertorbació arribaria en vista a dissabte cap vespre, diumenge sobretot, i en vista dilluns. Per tant, se retrassa una miqueta temporal, podrem dir així en majúscules, temporal, sobretot pel vent i també per la possibilitat de precipitacions que podrien ser intenses. Ara en parlarem de tot això, de moment tindrem unes hores de treva, repassam aquestes fotografies que ens heu fet arribar en el correu, avui amb aquesta sortida de sol, amb boires baixes, també nívols aferrats a la Serra de Tramuntana, per exemple, esporles, aquestes nivolades que en principi tenien una cota de formació relativament baixa. Avui de matí ha estat un dia gris, sobretot en el cas de Mallorca, també de Menorca, amb aquests nívols que se passejaven. Des del Puig Major quedava per damunt els nívols, el cim del Puig Major. I des de, per exemple, el port de Pollença, aquí podem comprovar com la situació marítima era bastant tranquil·la des de Pollença, també altres bandes, com per exemple la Dragonera, recer sempre d'aquest vent de component sud que bufava avui no gaire intensament i que s'ha de reforçar aquestes pròximes hores. El torrent d'Esporles, de moment sec, deim de moment, perquè sí que podrien dur aigua els torrents aquestes pròximes jornades. I acabam amb imatges del moment de la posta de sol i aquesta altra des de Solleric, entre Alaró i Orient, amb aquests nívols baixos i aquesta verdor, perquè s'ha anat amunt bastant el camp després de les precipitacions d'aquest mes de novembre, que de moment és un mes plujós. Veurem què passa, perquè aquestes pròximes jornades encara s'acumularà més precipitació. De fet, ja hi ha estacions que superen els 100 litres per metre quadrat durant tot el mes, qualcun que s'atraca en els 200. Per tant, aquest mes podria ser relativament plujós, sobretot tenint en compte que venim de mesos que han estat més aviat secs. Quant a la successió d'imatges del satèl·lit Meteosat, observam aquesta línia de front, serà la línia de front que ens durà els canvis en vista en el cap de setmana, se formarà una baixa molt important cap a l'estret de Gibraltar. De moment aquesta línia de front s'atraca a punts del nord d'Àfrica, també del sud de la península Ibèrica, avui amb molta precipitació en aquests sectors. I observant també, per altra banda, com s'atraquen aquests nívols que en aquestes imatges que ja fa una sèrie de setmanes que posam i que contemplen també la precipitació associada en aquests nívols, veiem que del nord d'Àfrica han arrencat direccions espidioses nívols que en principi també duen associada precipitació. No se tracta de grans precipitacions, però sí que a nit podria ploure una miqueta cap a Eivissa i a Formentera. On sí que ha plogut molt aquestes darreres hores ha estat a Màlaga i a Cádiz, a l'extrem sud, per tant, de la península Ibèrica. A Màlaga, amb una tempesta molt important, amb fenòmens adversos associats, com aquest cap de fibló que s'ha donat a prop de l'aeroport de Màlaga, nombrosos desperfectes, i que ha sorprès moltíssim a la població. Realment hi ha altres fonts d'informació que assenyalen que no ha estat exactament un cap de fibló, sinó que ha estat un esclafit. En qualsevol cas, els fenòmens, siguin d'esclafit o siguin de cap de fibló, sempre són fenòmens molt perillosos, amb vents molt violents. I això és Cádiz. La nit passada, avui de matí a primera hora, tenien les conseqüències d'aquestes pluges importants. Més de 100 litres per metre quadrat s'han acumulat en aquesta capital. Per tant, dona un poc de testimoni de la importància d'aquest front atlàntic que aquestes pròximes hores acabarà d'arribar cap al nord d'Àfrica. De fet, plourà a bandes on no és gaire usual que ho faci. Si els models no s'equivoquen, fins i tot podria arribar a ploure a zones pràcticament desèrtiques. Per tant, és un front molt actiu i que arribarà molt en el sud, segurament molt més d'allò que és habitual amb aquesta casta de fronts. Demà estarà situat entre el centre de la península Ibèrica i viatja pràcticament, ja ho han dit, pràcticament a zones desèrtiques. Aquesta pertorbació, molt important, molt profunda, té tendència a aquestes pròximes jornades a viatjar cap a sud, cap a l'estret de Gibraltar. Envia diverses línies frontals. Demà, aquesta pròxima nit, ens travessa una que no és gaire important, que sé que podria deixar precipitacions cap a les Pitiuses, també cap a l'exponent de Mallorca. Demà ja estarà situada a punts de la façana de Catalunya, nord de València, i en principi ja ens hauria passat. Quin és el moment més important? Pensant que en vista diumenge la situació ja se complica més aviat en el sector de les illes. Aquesta pertorbació haurà començat a viatjar
cap a la Mediterrània Occidental, i en principi en Vista i Diumenge fins i tot haurà format un nucli secundari entorn de Còrsega, Sardenya aproximadament. Aquell nucli secundari mos enviarà vents entre gregal i llevant, per tant vents humits, les capes elevades de l'atmosfera hi haurà aire fred, i aquest altre nucli també continuarà enviant diverses línies de fronts, i per tant haurem de parlar d'una inestabilitat realment notable en vista en el cap de setmana. Tindrem bastant de dies per comentar-ho en això, però en principi se tracta d'una situació meteorològica a seguir. De moment, demà al matí, no encara, amb moltes clarianes, però també possibilitat de qualque ruixat, podríem dir que és residual, perquè realment la possibilitat de precipitació és més elevada a nit, sobretot a punts d'Eivissa, Formentera, també de sud i exponent de Mallorca. Demà podria quedar qualque ruixat residual, vent de component sud, intens, podria arribar a 40-50 km per hora, a punts de la costa i també a punts de la serra tramuntana de Mallorca, igualment intens també cap a les Pitiuses i cap a Menorca. Demà cap vespre, el vent fins i tot se podria reforçar una miqueta, girarà component sud-est, serà de xaloc, ambient més aviat gris tapadot cap a Eivissa Formentera, també cap a l'exponent de Mallorca. A darrera hora podria també caure qualque petita ruixada, començarien a avançar aquestes precipitacions pel sud de les illes. Temperatures sense canvis o fins i tot una mica més altes, les màximes demà, no gaire més, però podrien pujar una mica respecte a les d'avui, sobretot en aquelles bandes on el cel no s'acabi de tapar del tot, per tant, interior, centre i llevant de Mallorca i punts de Menorca. Previsió marítima, se comença a alterar també després d'una sèrie de dies d'una situació relativament calma. Aquestes pròximes hores se reforça el vent. Demà ja podria haver qualque cop de força 5 a darrera hora, aquest xaloc, i hi haurà radals que arribarien a forta maró, per tant, superarien el metre i mig aquestes ones. I s'abans de previsió per aquestes pròximes jornades, en vista dissabte, vent de llevant encara intens i precipitacions. Segons els mapes d'estens d'avui, pensam que les zones més afavorides per aquesta precipitació podrien ser Eivissa i Formentera i també Mallorca. No tant cap a Menorca, de fet no en simbolitzar pluja, i podria ploure dissabte, però si plou, en principi no seria gaire important, ho confirmarem de moment amb properes informacions. Allò que sí que sembla clar és que a partir de diumenge aquesta pertorbació agafa cos i passa per damunt les illes. Per tant, amb aquest viatge sí que haurem de pronosticar dos dies de temps molt insegur, marcat per la presència de moltes nuvolades i fins i tot de tempestes que podrien ser puntualment intenses, grans acumulats de precipitació, per tant, això és una possibilitat, insistim en això, ho confirmarem en properes informacions, però la possibilitat existeix, i dilluns, la setmana que ve, no acabaria fent-ho del tot, per tant, és un temps realment complicat, és que se presenta aquest cap de setmana. Avui, per acabar, ho farem amb les mateixes imatges d'ahir, aquestes coves de gel que se formen a les glaceres, en aquest cas d'Alaska, uns paisatges preciosos i afavorits, en certa manera, per aquest escalfament global que les fon a les glaceres, i la fusió d'aquest gel realment és allò que crea aquestes coves de gel que són fantàstiques. Per altra banda, amb aquestes imatges aquí ho deixem. Bona nit i fins demà.